La princesa dels matrassos. La reina malhumorada cerca per al seu fill una princesa delicada. La reina una prova vol fer, un pèsol amagat o un matalàs té. La princesa que el noti, l'escollida serà. Princeses van passant dormint els matalassos. Cap no ha notat que la reina no ha enredat. Això va ser una darrere l'altra, que em van anar a aquella contrada. Una princesa quedava, ella no volia estar a la monarquia. La van obligar a provar, la muntanya de matalassos no li va agradar. La princesa no ha notat un pèsol amagat. La reina creu que havia trobat la princesa ideal, però s'havia equivocat. La princesa no vol el príncep, té massa coses a fer. La reina decepcionada mal desconeixer. La princesa ajuda la reina a no dormir de pena. Un matalàs de la pilolitria segur que s'aixeca amb alegria. La reina malhumorada no estava tan amargada. Havia de dormir bé, ara problemes no té. Què vol els matalassos per de fer-li estudiar, viatjar i ajudar el mal desconegut? La princesa va pensar que era jove per casar. Quedar al palau no és divertit. Viatjar i fer camí havia escollit. Passejant per molts països, la princesa de matalassos cura tots els maldossos. Aquest conte ha acabat. Esperem que us hagi agradat. Si s'ha fet, us l'ha contat. El nostre torn ha acabat.